i amigues, soc en Manotes, el casteller més veterà dels xiquets del Serrallo. Avui us contaré la història dels castells, però no dels castells fets en pedra, sinó dels castells fets en persones. No ens calen totxanes ni grues, ens calen 4 ingredients: força, equilibri, valor i seny. Ah, i també bon rotllo! Els castells es van començar a fer fa més de 400 anys a València. L'origen dels castells el trobem al Ball de Valencians. El Ball de Valencians era una mescla de teatre i dansa que es feia pels carrers i s'acabava fent un pilar d'acomiadament. Sabeu què és un pilar? Un pilar són 3 o 4 persones enfilades una damunt de l'altra. Com que aquest pilar agradava molt a la gent, cada cop es feien més grans i a cada pis ja no hi pujava una sola persona, sinó que pujaven 3 i 4 persones. Van passar els anys i els nois de València van visitar ara fa uns 200 anys la ciutat de Valls, que la coneixeu. A Valls, aquells pisos fets amb persones van tenir molt d'èxit i es van crear les primeres colles castelleres que anaven de poble en poble fent castells. A poc es van crear més i més colles castelleres per tota Catalunya. Després de Valls, les primeres ciutats en fer castells van ser Tarragona, Vilafranca i el Vendrell. Ara ja sabeu que els castells van néixer a Catalunya, però no us penseu que aquesta tradició no es fan d'altres llocs del món. Per exemple, a Vilafranca es fan també els falcons. Els falcons són una mena de castells però que no es fan drets, sinó agenollats. Aquesta fotografia tan antiga és d'un pilar fet al Marroc. S'assembla molt als pilars que es fan aquí, veritat? Finalment, a l'Índia hi ha un grup de castellers que es diuen Govinda. També fan castells molt semblants als de Tarragona, oi que sí? Però tornem a Tarragona. Tarragona té 4 colles castelleres, no està gens malament, La més vella són els xiquets de Tarragona i porten la camisa amb ratlles vermelles i blanques. Una altra colla es diu Colla Jove i porta la camisa de color lila. Nosaltres, els xiquets del Serrallo, portem la camisa de mateix color que la mar, blava. I els castellers de Sant Pere i Sant Pau la porten de color verd. Aquí teniu les 4 colles fent castells: Xiquet, Jove, Serrallo i Sant Pere i Sant Pau. Veieu les camises ratllades, liles, blaves i verdes?
Però com ell està amb un home en Pere Gallerí, el divendres al vespre es posa a repartir. Però reparteix les cartes i les hòsties ni el vi, sinó unes verduretes que ajuden a dormir. Que la mort que la vi marxant, que la mort que la vi marxant, que la mort que la vi marxant, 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 marxant d'en Pere Gallerí. Pizza.